Jo sóc Lluís i Max. Avui veurem un trailer per primera vegada de videojoc. El Super Mario Bros. Pel·lícula! Nintendo havia col·laborat amb l'Universal Pictures de Illumination de la pel·lícula Gru. Fa mesos que Nintendo havia comprat a Dynamo Pictures i per fi s'anomena Nintendo Pictures. Ho han aconseguit. I ara a Nintendo va col·laborar a l'Universal Pictures que faci animació per primera vegada Super Mario Bros. Si vol veure original, a baix en la descripció estarà aquí en Nintendo Directe. I ara veurem el vídeo que estan activats subtítol català. Gaudeix aquest trailer! Va? ¡Contemplar al rey de los Koopas! ¡Abrid las puertas! El pingüí del Super Mario 60. ¡Al ataque! Esto no ha sido más que una muestra de nuestra furia. ¿Vas a rendirte? No lo haré. ¡Por fin la he encontrado! ¿Quién va a detenerme ahora? Mario! ¿Pero dónde estoy? ¡No toques ese champiñón o morirás! Uy, perdona, con este no hay pega. ¡Vamos, Mario! Toad. Reino champiñón, allá vamos. Luigi! Uau, quina passada! Aquest pel·lícula sortirà genial! Però hi ha un petit problema, és el Mario. El Bowser és molt original, però el Mario no. Li falta alguna cosa. La cara, la samarreta, el guant, pantaló tirants i la gorra emblema Mario. Però jo vaig demostrar en desviar he trobat aquesta imatge. Aquesta és real, però no tant. Tiene que ser una animació normal i corrent, una mica així, com aquesta, però no tant. Si surt genial, als nens i als adults li encantarà molt. Serà la taquillazo mundial. I el Luigi també s'ha de millorar. En fi, quan surti en doblatge català, veurem el trailer. Serà molt guai. Espero que us agradi molt aquest trailer de Nintendo. Subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i esperem veure al cinema per a veure la pel·lícula del Super Mario Bros. En Nintendo ens espera. I ara, que us passi molt bé de pel·lícula i sobretot trailer. Adeu!